El futbol del Manlleu, Ja, va guanyar la Lliga ahir. Que és bo, que és bo. Ja fem una rua. M'agrada veure-te. He sentit soroll i pensar què passa. Bueno. Jo com a soci vaig sempre. Sí, no m'atreveixo a baixar perquè n'hi pot caure, però hi ha molta gent. Què sou, molta gent? 250 aproximadament. Està bé. Sí, Pares de Canalleta, Què han parat, en el bar aquest o què? No. Senzillament que s'agrupi la gent. Que s'agrupi la gent. Quina casualitat, Tant no? paren perquè s'agrupi la gent. Oi, quin pot baixar, tinc una por de caure, Manel, m'ha fet, ja està. Si puc ajudar-te... No, jo vaig gravant. Ja està, això... Està bé. No, tu ets soci, Manel. Sí. Tu ets soci. Per 100 euros l'any sempre puc convidar el meu pare, 100 euros l'any. i anem tots dos. Vas guapo, No, passa. Pujo. Estic més segura que terra, jo. Carai, passar per aquest carrer és un aconteixement, no? Ramona m'ha alegrat veure. Igualment, Manel, igualment. Adéu. Xampany.